Benvinguts, soc la Mar i avui estudiarem com calcular la fase inicial quan descrivim l'equació d'un moviment harmònic simple. Primer de tot, cal recordar que aquesta fase ve perquè podem entendre el moviment harmònic simple com la projecció d'un moviment circular. És a dir, que si jo faig un moviment circular, però en comptes de fer-ho amb aquesta direcció el faig amb aquesta, vosaltres el que estareu veient és un moviment harmònic simple. Això serà important recordar-ho perquè per calcular la fase d'aquest moviment ho haurem de tenir en compte. Llavors, si mirem aquesta simulació, podem veure com estan relacionats aquests dos moviments i que, per tant, l'equació del moviment harmònic simple estarà relacionada amb un sinus o un cosinus. Serà una funció sinusoidal, que les podem descriure, per exemple, d'aquesta manera. Tenint en compte si estic mirant la component horitzontal o la component vertical, en aquest cas, en funció d'aquesta representació, tindrem que estem treballant el cosinus o el sinus d'aquest angle. En aquest angle l'anomenarem fase. Això serà la fase d'aquest moviment harmònic simple. És a dir, que si jo faig aquesta representació, tinc en compte la circumferència i he de descriure el moviment que veig vertical o horitzontal, estarà depenent d'aquesta fase. Si estic mirant el moviment en vertical, en aquest cas seria amb el sinus, i si estic mirant l'horitzontal seria el cosinus d'aquest angle, que em donaria la relació amb l'amplitud. Cosa important, no sempre si és horitzontal és cosinus i si és vertical sinus, això dependrà de com jo agafi els eixos de referència. Es podrà treballar sempre indistintivament amb cosinus o amb el sinus. Si voleu més informació de tota l'equació del moviment harmònic simple, teniu un vídeo on us explicarà, que us deixaré aquí a baix l'enllaç. Anem ara a analitzar però en concret aquesta fase. Com que la fase dependrà de com s'està movent, de quina és la freqüència angular amb què es mou l'objecte, la fase llavors depèn de la freqüència angular en quin moment estem i sobretot, que és el que volem analitzar avui, quina és la fase inicial, on s'inicia aquest moviment. Llavors, ara us plantejaré diferents moments on podem iniciar el moment i anem a analitzar quan valdrà aquesta fase inicial. Analitzem un primer cas on s'inicia el moviment a la màxima elongació, és a dir, que x és igual a a o y serà igual a a. Comencem primer amb la x, que en aquest cas l'hem relacionada amb el cosinus. Per tant, si jo tinc la circumferència i dic que el moviment comença a màxima amplitud, on serà? Serà aquí, perquè estic mirant l'horitzontal. Aquest seria el punt d'equilibri i aquí tinc l'amplitud màxima. Com que sabem que l'equació del moviment horitzontal, en aquest cas, seria l'amplitud per cosinus de freqüència angular per temps més la fase inicial, si jo sé que la posició inicial és igual a l'amplitud, això m'implica que cosinus de freqüència angular per 0 més fase inicial, això ha de ser igual a 1, perquè quan multipliquem aquesta A per 1 em doni aquesta amplitud. Llavors vol dir que el cosinus de la fase inicial ha de ser igual a 1. Per tant, sí o sí, la fase inicial és igual a 0 radians. Això seria aquest primer cas, on estic estudiant el moviment en funció del cosinus i comença el moviment a la màxima elongació. Llavors, la fase inicial serà igual a 0. Fixeu-vos que aquest angle ha de coincidir amb aquest angle. Per això, en aquest cas, com veiem, matemàticament ens ha sortit 0, però veiem que també gràficament veig que l'angle és de 0 radians. Què passa ara, però si estic analitzant un moviment vertical i dic que estic a la màxima amplitud, és a dir, a l'alçada màxima? Estaríem en aquest punt del cercle. Llavors, què em passa? Que i sub 0 és igual a l'amplitud. Per tant, perquè es compleixi això, sinus de l'angle inicial, perquè recordeu que estic a temps 0, per tant, això és 0 més fase inicial, és igual a 1. Ara què passa, doncs? Que la fase inicial és igual a pi mitjos radians. Fixeu-vos, sí? Quin angle tinc aquí? Aquesta fase inicial és igual a pi
mitjos. Sí? 90 graus, pi mitjos. Fixeu-vos, important, que la fase inicial no només depèn d'on comenci aquest moviment, sinó també si ho estic descrivint amb el sinus o ho estic descrivint amb el cosinus. Anem a fer el mateix ara, però quan comença el moviment en el punt d'equilibri. Llavors, si ho estem analitzant amb el cosinus, que seria l'horitzontal en aquest cas, recordem l'equació, llavors, on estaria situat? Està en el punt d'equilibri, vist? Des d'aquí sota o des de dalt. Per tant, aquí tinc una petita dificultat perquè tinc una opció o una altra opció. Els dos punts, vist des de baix, es veuen en el mateix lloc, és a dir, en el punt d'equilibri. Per tant, si després ho analitzo matemàticament, fixeu-vos què em dona. Que si la posició inicial és igual a 0, vol dir que el cosinus de la fase inicial ha de ser igual a 0. Recordeu que ho estic calculant a temps igual a 0, per tant, aquesta part en desapareix de la fase. Llavors, mireu, perquè em doni un cosinus 0, fixeu-vos que tinc un angle o un altre angle. Això m'implicarà que la fase inicial té dos valors. Podrà ser pi mitjos, que seria si estic pensant en la boleta verda, o 3 pi mitjos si estic pensant en la boleta negra. Recordeu que des d'aquí ho veig exactament el mateix. I com ho puc distingir això? Dependrà de que si aquest objecte inicia el moviment des del punt d'equilibri i se'n va cap a la dreta o se'n va cap a l'esquerra. Fixeu-vos que si miro el verd, s'estarà anant cap a l'esquerra. En canvi, si miro el negre, quan està augmentant aquest angle, s'anirà cap a la dreta. Llavors, pi mitjos em servirà si el moviment comença en el punt d'equilibri, però el moviment comença cap a l'esquerra, i el 3 pi mitjos de la fase inicial, que seria aquest cas, serà quan s'inicia també en el punt d'equilibri, però s'està movent cap a la dreta. Si analitzem ara el cas en vertical, és a dir, treballant l'equació amb el sinus, tornarem a tenir el mateix. Què passa? Des d'aquí, en el punt d'equilibri, pot ser que estigui el cos en aquest punt o pot ser que estigui just en l'altre costat. Perquè jo, si miro des d'aquí el moviment, tant un com l'altre el veuré en la mateixa alçada. Llavors, podré tenir, fixeu-vos, ja ho veig, una fase inicial de 0 o una fase inicial de pi. Matemàticament ens donarà això. Si la posició inicial és el punt d'equilibri, vol dir que el sinus de la fase inicial ha de ser igual a 0. Per tant, la fase inicial o pot ser 0 o pi radians. I tornarà a passar el mateix. Com sé si és 0 o és pi? Doncs en funció de si se'n va cap amunt o se'n va cap a baix. Si jo vaig augmentant aquest angle, des d'aquí al costat el que estaré veient és que està pujant. Sí? Veuré que el moviment se'n va cap amunt. En canvi, aquest, quan augmenta l'angle, el que veig des d'aquí és que l'objecte està baixant. Llavors, en funció de si el moviment s'inicia al punt d'equilibri però va cap amunt o va cap a baix, utilitzaré la fase inicial 0 o tindré una fase inicial de pi radians. Amb aquesta mateixa lògica podeu trobar altres situacions. Jo, amb la vertical, només us havia parlat de la situació d'iniciar a l'amplitud màxima, però podria passar que comencéssim també a l'amplitud mínima, és a dir, a menys A. Què passa si és menys A? Com veig que és l'angle? Doncs mireu, on està la bola? Doncs està aquí baix, per tant, l'angle, en aquest cas, la fase inicial, hauria de ser de 3 pi mitjos radians, si ho descrivíssim amb el sinus. Jo recomano molt fer el dibuix perquè gràficament és fàcil de veure aquests punts i pensar quin angle serà aquesta fase inicial. Per acabar, anem a veure altres possibles situacions que ens podríem trobar. Un exemple podria ser que em diuen que s'inicia el moviment quan la posició és igual a la meitat de l'amplitud. Ens podrien donar un valor concret. Quan tinc un valor concret, què faig? Plantejo l'equació i en aquest cas veig que si la posició inicial és la meitat de l'amplitud, llavors això m'ha de donar A per cosinus de la fase inicial. Per tant, el cosinus de la fase inicial ha de ser un mig. Llavors, la fase inicial pot prendre dos valors, pi terços o 5 pi terços radians. Això ho podeu treure
amb la calculadora. Feu l'arc-cosinus i us donarà els valors. Ara bé, molts cops la calculadora només us dona un valor, però nosaltres hem de recordar que tinc l'opció de que estigui aquí o l'opció de que estigui aquí. Llavors, si només us dono un angle, és possible que només us doni aquest angle d'aquí, heu de recordar que també pot ser aquest angle d'aquí. Llavors, com sé quin dels dos? Com discrimino quin dels dos? Doncs igual que en l'altra situació, he de saber si quan s'inicia el moviment s'està anant cap a la dreta o va cap a l'esquerra. Si jo veig que l'objecte se'n va cap a la dreta, fixeu-vos que seria aquest cas, que en augmentar l'angle se'n va cap a la dreta. En canvi, si s'inicia el moviment aquí i se'n va cap a l'esquerra, és aquest angle d'aquí, perquè s'aniria quan augmenti l'angle cap a l'esquerra. Doncs fins aquí com podem calcular la fase inicial de l'equació d'un moviment harmònic simple. Espero que us hagi quedat clar. Si no és així, si us plau, escriviu-me als comentaris, els respondré el més aviat possible i demanar-vos per acabar que si us ha agradat el vídeo poseu un m'agrada, que us subscrigueu al canal i també, sobretot, que ho compartiu. Moltes gràcies!